Nena! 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 Nena, si no t'afanyes arribaràs que serà fos! Ai, ja vaig! Ai, em preocupa deixar-te tot el cap de setmana aquí solet. Ui, si no has de patir per res, estaré perfectament. Però què és estar bé, si no saps fer-te ni una truita? Per la nevera m'has deixat menjar suficient com per alimentar tota la flota americana del port. Però què dius, si només hi ha canelons congelats? Sí, però n'hi ha molts. I a mi m'encanten els canelons, sobretot si són congelats. Encara no sé per què no m'acompanyes. Mira, si surts ara arribaràs a les 7 i la teva mare encara no haurà començat a trucar a tots els hospitals de Catalunya preguntant per si han trobat un cos semblant al teu. Au, vinga, va, sisplau. Està bé. Au, corre, baixa amb la maleta a veure si mentrestant puc descongelar almenys algun caneló. Ai, deixa estar els canelons. M'encanta xuclar-los com si fossin polos. Com si fossin polos. Ai, que és bona aquesta. Ja l'agafo jo. Digui? L'agència què? Bon apetit? Qui és vostè? Aquesta nit? No sé de què em parla. Ja ho entenc. És cosa del meu marit. Molt bé, surt ara i es diu Susana. Sí, me'n recordaré, Susana. Molt bé, passa bé. Què, qui era? L'agència de menjars a domicili, el Bon Apetit. El Bon Apetit? M'han dit que la noia acaba de sortir. La noia? Així que t'encanten els canelons. Veuràs, serà millor que t'ho expliqui tot. Vine, seu aquí al sofà. Home, seria tot un detall. Ja veuràs, és que aquesta nit no estaré sol. No? No. Mira, això ja ho havia endevinat. No, t'equivoques. És que ahir em va trucar en Robert. Sí. En Robert? Sí, ahir va arribar de Nova York. Amb tot això del canvi d'horari estava una mica despistat. I em va preguntar què pensaven fer aquest cap de setmana. Però jo li de vaig dir quin que... Robert en parles? Oi? De l'únic Robert que coneixem? Del meu amic de tota la vida? El nostre padrí de noces? I tu, Bernat, has convidat en Robert a venir aquí? Sí, no volia dir-te res perquè sabia que et sabria greu deixar-nos a tots dos sols. Escolta, m'hi es quedarà tot el cap de setmana? No, només aquesta nit, demà al matí marxarà. Per això he contractat l'empresa de menjars. Sí, ja sé que sona una mica extravagant, però he pensat que d'aquesta manera no ens havíem de ficar pel menjar. Ja saps, beurem, menjarem, parlarem del Barça i de l'Espanyol. I quan arriba? No pot trigar a ve de Barcelona amb tren? Però què dius? Si això és terrible! Però si no has de patir per res, tot està perfectament organitzat. Això sembla! Mira, hauries d'afanyar-te, O la Creu Roja vindrà a buscar-te i, escolta'm, això pot ser una cosa... Mira, jo et portaré el cotxe fins aquí, Jo et portaré el cotxe. Digui. Robert? Oi, Robert, on és? A l'estació? Robert, com has de dir-me que vindries? Sí, ara mateix me'n vaig a Lleida a casa la meva mare. Ai, però amor meu, com podia endevinar que vindries aquí? Ai, si ho hagués sabut. Escolta'm, per què no m'has trucat? Bé, a Nova York també hi ha telèfons. Ai, bèstia meva, que ara no sé què fer. Escolta'm, com pots trigar? Què dius, només 5 minuts en taxi? Sí, deixa que pensi alguna cosa. Ai, no pateixis, Robert, que per res del món em perdria la possibilitat de passar un llarg cap de setmana amb tu. Sí, Robert.
Vine tan aviat com puguis. Sí, jo també. Sí, adeu. Mare! Mare? Mare sóc jo. No m'ha passat res. Sí, ja pots trucar a la Guàrdia Civil per tranquil·litzar-los. És que saps, en Bernat s'ha refredat i no el vull deixar sol tants dies. Què et sembla si deixem parlar la setmana vinent? No cal que m'envies una ambulància, que amb unes aspirines ja li passarà, dona. Apa, Marona, i no pateixis, que ja t'aniré trucant, Molt bé, adéu. Madame, la botiga! Acabo de parlar amb la meva mare. No ens haurà pas enviat els bombers aquesta vegada. Té la grip. Què? Que no es troba bé i prefereix que hi vagi la propera setmana. La propera setmana? Però... Sí, és perfecte, no et sembla? Així ens podrem estar tots dos amb en Robert. Però això és impossible, Tu no pots, No pateixis. No pots deixar una mare malalta. No pateixis, que podreu estar com vulgueu, parlant del Barça i dels periquitos. Però una dona de la seva edat i amb una grip? Ai, no pateixis, la meva germana Dolors la sap atendre prou bé. I ara trucaré a l'agència per avisar-los que serem 3. No, si ja ho saben. Què? No, vull dir que no els importa perquè jo m'havia de preocupar d'anar a comprar el menjar. I què pensaves fer? Esperar que una cuinera professional us preparés uns meravellosos canelons congelats? No, pensava anar al poble i comprar alguna cosa especial. Bona idea, ja anirem tots dos. No, sí. I ara què et passa? No, res, jo sí estic encantat. De què et quedis? Que poder hi ha alguna cosa que no m'has dit? No, i ara, què et fa pensar això? Però és que em costa una mica acostumar-me a aquest canvi de plans. Doncs què et sembla si per anar-te ambientant em tornes a pujar la maleta de l'habitació mentre jo miro d'organitzar la cuina per aquesta noia? Sí, esclar. N'estàs del tot segura que la teva mare no et necessita? Absolutament. Ai, Déu meu! Què? Que quina sort, oi? N'oblidava. Què? Bernat, acaba de trucar en Robert. Diu que ja ha arribat. Ah, que bé. Fera! Ànim! Oh, quina sort que encara estiguis aquí! No me n'hauria anat per res del món. I en Bernat on és? A dalt. I la teva mare? Al llit amb la grip. I tu on seràs aquesta nit? Ai, amb tu, al llit. Oh, això és una bogeria, haurem d'anar molt de Ai, la compte! tindreu. He vingut només per tu! Alerta, que ve. Hola. Hola! Vaja, ja has arribat. Ara mateix acabo d'obrir la porta. Sí, que no m'he instant. Com estàs? Fantàsticament. Què tal per Nova York? Ai, de meravella. M'alegra tornar-vos a veure i gràcies per la invitació. Home, si no ho fem així, és que no hi ha per manera de veure't, Jo fa temps que no sabia res de tu. Ho veus? Sou tan amables. Sí. Oh, quina caseta tan acollidora. Ah, que encara no l'havies vist mai? No. Mira, és una mica petit, però és ideal pel cap de setmana, I a menys d'una hora de Barcelona. La Josefina l'ha decorat. Té unes mans tan delicades. I molt bon ull. Sí, l'ull també el té molt bé. Estimada, has pensat on pot dormir? O més o menys. Mira, pots escollir entre aquesta Sí. o aquesta d'aquí. Aquesta! Aquesta em va bé. Però n'estàs segur? Sí, És que- per què no aquesta? Aquesta em va bé. Però és que aquesta és la quadra. Una quadra! Sí, una quadra. Abans de fer les obres, aquesta casa era una granja. Mira, veus, tot això era el paller. Sí. Nosaltres ens vam fer el llit allà dalt del paller. Sí. La cuina era la vaqueria. Sí. El menjador, el galliner. I aquesta altra d'aquí era la porquera. La porquera. Me n'alegro de n'haver-la escollit, Aquesta és més bonica i el llit molt més gran. Oh, Déu-n'hi-do. De tant que se la porten plau. Que deies alguna cosa, estimada? Que hauríem d'anar a comprar abans que es faci de nit. Sí, d'acord. Caldria que féssim una llista, oi? Què tal cuina aquesta tal Susanna?
És cordó blau d'hostaleria. Vaja, quan organitzes una bacanal no te n'estàs de res, Vinga, anem-nos-en. Però si a mi no em necessites per res, Ui, tant que en necessito. Però per què? Per pagar el compte. Però, I si... m'has de pagar la cosa. I no m'has de Ai, Déu meu, Doncs us ha quedat una quadra que sembla una habitació de convidats. Robert! Tenim un petit problema per resoldre. Necessito que m'ajudis. Què et passa? Pren alguna cosa. Ai, tan aviat? Ho necessitaràs. Un gin tònic, com sempre. Però molta tònica, Ai, aquest Robert de sempre, Com fa que ens coneixem, Robert? 15 anys? Més o menys. I el fet que tu siguis un maleït culer i jo un perí com una moral de ferro, no vol dir que no puguem seguir sent bons amics, oi? No, esclar que no. I els amics s'ajuden els uns als altres quan tenen un petit problema. Em vols dir d'una vegada quin és el teu problema? Hi ha una cosa que tu no saps d'aquest cap de setmana. Què? L'Espanyol guanyarà finalment algú? Mira, escolta, no facis broma. El cas és que la meva dona no s'havia d'haver quedat. Home, això ja no ho sabia, no? No ho sabia. Havia d'anar a Lleida amb la seva mare i que jo m'havia de quedar aquí tot sol. No entenc res. Sí, home. Què? Doncs que no. Que no què? Que no m'havia de quedar sol. No, clar, perquè venia jo. No, bé, bueno, sí, també, però això va venir després. I em va anar de perles perquè així podia tenir una coartada. Una coartada? Sí. Per què? Ui, per la raó per la qual no m'havia de quedar sol. No, si tu t'ho has explicat de meravella, però amb això del canvi d'horari no t'entenc gens ni mica. Mira, veuràs, Robert. Què? És que he conegut una noia. De veritat! Sí, de carn i ossos. És imponent. Una model per caure d'esquena. De veritat! Sí, i m'he enamorat com un nen de 14 De anys. veritat! Sí, i ella també s'ha enamorat de mi. De veritat! Sí, hòstia, de veritat! Vols fer el favor de no tornar-me a dir si és de veritat? És molt, molt de veritat. Ai, ho sento, de veritat. Mira, el cas és que, mentre la Josefina passava aquests dies a casa de la seva mare, a Lleida, la Susi... Ai! Es diu Susi. Susi. Així. Susi. Susi? Més o menys. La Susi els passaria aquí amb mi. Aquí, al corral? És el seu aniversari i ho tenia tot preparat per celebrar-ho. I de sobte va aquella mòmia menjant ponegric. Qui, la noia, la model? No, la mare de la Josefina. Per això no se n'ha anat. I ara estic ficat en un bon embolic. A Cinquín. Escolta, fes servir el cap, Robert. No creguis que ja ho intento. El problema és que deu estar a punt d'arribar. Perquè no m'has dit que havia agafat la grip? No, la mare no, la noia està a punt d'arribar. La noia ve cap aquí. Ha agafat el mateix tren que tu. Ara ho entenc tot. Escolta, tu no... No què? No l'hauràs pas vist. No, si no la conec. Oi, si l'haguessis vist te'n recordaries, perquè... De veritat? Ai, sí, de veritat, hòstia! És la veritat més grossa que he vist mai. Ai, vaig quedar amb ella que l'aniria a buscar a l'estació. Doncs permetem que et digui que t'has ficat en un bon embolic. Per això necessito la teva ajuda. No sé com et puc ajudar. Ha. Vull que diguis que és teva. Que és meva! Sí. Que és la teva amant. La meva! Sí. No! Sí. Ui, no! No puc fer. Però per què no? Perquè ja en tinc una! Què? Perquè no funcionaria! Doncs no hi ha cap més sortida. No ho puc fer. A veure, per què no? Perquè jo no conec i tampoc la vull conèixer i encara que la conegués, com li explico jo a la teva dona? Què diria la Josefina? Què hauria de dir la Josefina? Moltes coses, vull dir que no li puc dir que és la meva. A veure, escolta, ets una persona gran i responsable. I ja és hora que comences a tenir una promesa com cal. És que ja sap que no tinc cap de promesa. Doncs ara li presentes aquesta i si se n'entera d'una vegada que en tens una... Que no ho puc fer. A més, això no sortirà d'aquí. Mira, no ho puc fer, Bernat. Robert, tu vas ser el meu padrí de noces. Sí. Vols ser ara el testimoni de com aquest matrimoni s'enfonsa? Per això m'has fet venir, Per fer-te de tapadora.
Apa, fem venir el Robert, posem-lo al corral i quan convingui que ens faci de cubell d'escombraries, eh? No, home, no, I no res se't deu córrer d'això. pensar que coi faria jo sola en aquesta casa amb vosaltres dos, anant del paller a la porquera com dos conills en zel? Mira, t'asseguro que t'haurien deixat dormir amb tota tranquil·litat. Me n'alegro de que m'ho diguis. Però és que, escolta, és que quan vas trucar vaig pensar, home, que ets el meu millor amic, és que m'agradaria que la coneguessis, és que està de mort. Sí, això, bé, després m'ho refregant pels nassos. I també vaig pensar que estaria bé que hi fossis per si ens veia algun veí, Per què? perquè així es pensarien que està amb tu. Doncs no hi està! Sí. Digui. Susi, ets tu! Ah, és la Susi! La Susi! Susi! On estàs, angelet meu? Encara ets a l'estació. Sí, ja ho sé, però sí, és que no he pogut venir, sí. És que hi ha un petit problema. Mira, regerret de confitura. La meva dona, la Josefina. Sí, la meva dona, la Josefina. Sí, no se n'ha anat. Sí, no ha anat a casa de la seva mare. No. Res de tornar-te'n a Barcelona. Res de tornar-te'n a Barcelona. Mira, ja està tot arreglat. He trobat una solució. No hi ha res arreglat, eh? Calla tu. Te'n recordes del meu amic Però si no em Robert? coneix, com vols que se'n recordi? Sí, això mateix, mel del paradís. El que havia de passar el cap de setmana amb nosaltres. Ni hi havia ni hi estarà. Calla! Doncs està absolutament d'acord en fer-se passar per el teu promès. No. Sí, diu que no hi ha cap problema. No. Que no hi ha cap problema. Escolta'm, mira, reineta de casa, ja està tot arreglat. Agafes un taxi i així que arribis aquí et fas passar per la promesa d'en Robert. Ja veuràs com la meva dona no sospitarà res i passarem tots un meravellós cap de setmana. No. Sí. No. Sí, que et desitjo, poma de la perdició. No. Sí. Escolti'm, no, home, dona'm, no, senyoreta. No. Sí. Però tan fort és demanar-li a un amic de tota la vida que t'ajudi en un petit problema? És que no funcionarà. Ui, per què no? Ens podem passar tot un cap de setmana fent veure que som amants. La teva dona se n'adonarà. Ui, encara no sé per què. Doncs per què? Perquè no hem arribat junts, eh? Què et sembla? Ha perdut el tren i ha agafat el següent. Però si no sé res d'ella. Mira, la Josefina i jo hem d'anar al poble a comprar. Aleshores aprofiteu per xerrar una estona. Mira, i ara explica'm això. Si som amants, per què no dormim junts? Qui t'ho ha dit que no? Dormireu junts. No! Compartireu la quadra. No. Però si només serà per una estona fins que arribi jo i tu te'n vagis de dormir a la porcatera. Mira, és absolutament impossible, no ho puc fer. Però si és molt senzill. Senzill? És una bogeria, la gent normal no s'emporta les amants de la forquera de casa dels amics. Sí, clar que sí. Doncs jo no. Ah, no? No. I com t'ho montes? Jo vaig directament a casa de la meva amant. No sé el que em dic, eh? Jo no tinc d'amants, és la meva amant que en té un. Jo no soc d'aquesta mena, jo estic desfet. Va, tranquil·litza't, home, que no n'hi ha per tant, Que tens una palleta. Deixa estar de palletes, home. Em pensava que érem amics. Mira, me'n torno a Barcelona. No pots. Oi, tant que puc. I ara mateix que ho faig? Li dius a la teva dona el que vulguis. Tu ets més llest que jo i vaig amb boles. Com vulguis. Però de totes maneres li hauré de dir a la Josefina que la Susi és la teva amant. No, t'ho prohibeixo, eh? És l'única justificació que se m'acut. A més, la Susi, és que deu estar a punt d'arribar, Que no pot ser. que entri, que haurà desfet els teus braços. Que no. Ai! Està ple de corcons, Ai, això! aquí, Mira! i aquest, Mira! i un altre. Aquí hi ha un altre. I què volies fer? Matar-nos d'un ensurt? Sí, no... Me'n vaig. Però què dius? És que acabo de recordar que tinc una reunió Oh, importantíssima. d'això res, tu no te'n vas. Jo li acabo de dir el mateix. Tu ho sento. Robert, no sé que ridícul. Ha estat un plaer tornar-nos a veure. Prohibeixo. No. Mira, això m'ha dit ella a mi. Què et passa? És que no sé per què no li dius d'una vegada. Tu no vols callar? En Robert té Què passa? És que no sé per què t'avergonyeixes tant, la veritat. Mira, en Robert té un liu. No! Un lío? No. Sí, jo ja feia temps que ho sospitava, Que ho sospitaves? Que no. I avui per fi m'ho ha explicat tot. Tot? No. El que passa és que ara davant teu li fa així com una mica de vergonya explicar-ho. Robert, però què li has dit? Que no he dit res. Va. Confessa d'una vegada, és la teva amant. Oh!
No, escoltis, que està boig! No. Però per què no ho entens d'una vegada? Ai, quina situació més bèstia. Però si aquí tots som grandets. A més, avui en dia no passa res, però això és el més normal i corrent. Home, si tu creus que és tan normal i ell ja ho ha reconegut... Que no he dit res, Ai, que sí que m'ho has dit, que no te'n recordes. I jo t'he dit, doncs, que em semblava molt bé, sí senyor, i a més que crec que és el millor que podies haver fet. Ho creus de debò? De tot cor. I ara voldràs confessar. D'acord, ho confio. Ai, gràcies, Josefina, gràcies. Entenc el que vols dir, Vols confessar que tu també trobaries admissible que jo ho confessés després que tu admetessis que per mi era admissible fer la confessió contra la teva confessió d'admissió, oi? Bé, és igual, exacte. Exacte. Clavat. He de confessar. Què? Ai, que m'heu deixat totalment confosa. I de què estàs confosa, estimada? Doncs d'això, que ell t'ho hagi explicat tot. Que m'hagi explicat què? Doncs d'això, Bernat. Aquest petit liu que hi ha hagut entre ell I la Susi? Qui és la Susi? Mira, jo estic a punt d'agafar un infart. La Susi? Jo foto el camp, me'n Qui és torno a la Barcelona, És ella, Deixeu-me Qui és marxar, la per Susi? caritat, deixeu-me marxar. la seva amant. Qui és la Susi? La seva amant. La seva què, Oh, va, digo d'una vegada, per què no ho admets que tens una promesa? Un amant i una promesa? Sí, mira, es diu Susana, però li diuen Susi. Així que Susi, És model. Ho sento, però no m'ho crec. Per què no, si és el més normal i corrent? Però què dius? Sí. I com és normal i corrent? Tu trobes molt normal i corrent? Però si és Mira, tu i jo vam passar junts molts caps de setmana abans de casar-nos, no? És que a més volen casar-se? Mira, això no m'ho ha deixat gaire clar, Però, escolta'm, se'ls veu coludits, Ui, no saps com s'ha posat quan li he dit que tu també hi series. Ho entenc perfectament. Oi que tu també et sembla bé? Ui, em sembla una meravella. I estic segur que no ho censures, Jo, oi? Déu me'n guard. Em sembla que t'ho prens d'una manera una mica massa puritana, estimada. Puritana, jo. Per mi, com si es vol portar totes les mamatxitxos a la tele. Ho veus, com a ella també li sembla bé, Bé, i quan arriba aquesta tal Susi? No pot trigar, no? Vaja, sí que ho teníeu ben organitzat. Dona, si hagués sabut que no anaves a veure la teva mare, t'ho hauríem explicat abans. No ho dubto, no. Ho veus com ho ha entès de seguida? Apa, tranquil·litza't mentre la Josefina i jo anem al poble a comprar. Jo també puc anar. No. Tu t'has de quedar aquí, que has d'esperar la Susi. Pensa que pot arribar d'un moment a un altre, No trobes que és millor que ella es quedi aquí? Naturalment. Però qui vols que li doni millor la benvinguda? I ara que el cap de setmana s'ha convertit en tot un aconteixement social, miraré de comprar algunes coses més. Insecticides i menjar per les rates, per exemple. Procura comprar unes ampolles més de vodka, que aquesta nit serà llarga. Ni que ho diguis, llarga i productiva. Vinga, anem-nos-en. Què fa el nostre amant? Ve o es queda? Es queda. Ha de trucar a Barcelona per anul·lar aquesta reunió tan urgent. Oi que sí, estimat? Doncs vinga, en marxa, doncs. Cap al cotxe falta gent. Apa. Està clar que no volies dir-me que venies aquest cap de setmana. Natura, res no és el que sembla. Però no, i què és, llavors? Però és que ara no t'ho puc explicar, però recorda el que et dic, que ella no és... Es tracta d'un transvestit? No, però és que jo sóc qui tu ets i en realitat és ell. Sí. Val més que Déu t'ajudi. Ai, Déu meu. No crec que te n'en surtis viu de més. Però escolta'm, tigressa... No em digues tigresa! I guarda-ho per la teva estimada Susi. Ets un paperina. No, paperina no. Bé, amics, això és acabat. No. Ara no anirà a obrir ningú.
Oh! Oh, quina cosa! Hola! És aquí on m'espera, noi? Molt em temo que sí. Doncs aquí estic, bona nit! Bona nit. Em dic Susana. Susi? Què li passa? Per què em mira així? És que no sóc ben bé com s'esperava. En absolut. I que comencem bé, doncs. M'ha dit que em sorprendria, però no em pensava que ho fes tant, eh? Ha arribat molt aviat. O és que m'han portat? Ah, esclar. Que potser se'n va? Com diu? O com que porta el barret posat i la maleta a la mà? Ah, no, jo sóc en Robert. En Robert. Aguanti això. Ai. Sí, som. En Bernat ja li deu haver parlat de mi. Ah, l'amic! Sí. Passarà aquí un cap de setmana. Exacte. Sí, ja n'estava informada. Molt bé. Molt bé, i on és ara? Ha anat a comprar algunes coses pel sopar i m'han deixat aquí per esperar-la. Ah, molt bé. Sí. Doncs per què no comença explicant-me on són les coses? No, el més important ara és que ens coneguem una mica. Que ens coneguem una mica. Sí. I quina necessitat hi ha? Oh, és que ens espera una nit bastant mogudeta, eh? I hem d'estar preparats pel que pugui passar. Però això no es preocupi, deixi'm a mi. En aquestes coses hi tinc la mà trencada. De veritat? I esclar, per telèfon ja m'han explicat tot el que necessitava. Oh, sí, però... Ara es tracta d'una festa, no? Bona festa no és ben bé la paraula, eh? Pensi que també hi serà l'esposa. L'esposa. Sí, ha canviat d'opinió en el darrer moment, si no ara seria ben lluny d'aquí. Ah, ja l'entenc. De totes formes, sigui com sigui, les dones sempre acaben apareixent quan menys t'ho esperes. I cregui-me, són ben empipadores. Si em deixessin a mi sola, tot aniria millor. Ah, d'això n'estic segur. Sempre estan pel mig fent nosa. Sí. Però no es preocupi. Les dones són la meva especialitat. Ah, quina casualitat, la meva també. Sempre acabo fent-me amiga d'ella. Doncs jo sempre acabo enemistant-me amb els marits. Ah, molt bona, sí senyor. Si em permet la confiança, vostè no sembla massa amoïnada. Ai, per què hauria d'estar? Per mi això és com bufar fent polles, escolti. Ah, vol dir que ja s'havia trobat abans en una situació semblant a aquesta. Home, si passa quasi bé sempre. De veritat? Aquesta de pitjors que aquesta. Què diu ara? Miri, reunions familiars, batejos, fins i tot casaments. Oh, casaments també? Oh, pensi que una no pot escollir servir la navalla on la manen. Ai, de veritat? Escolti, pensi que m'he de guanyar la vida. La vida! Sí, la vida, la vida. Així que per vostè això és com si fos un negoci. Home, la veritat, no ho faig per passar l'estona, I no. en Bernat aquest detall no me l'havia explicat. Ara no l'entenc, què diu? És que jo he cregut entendre que vostè estava en exclusiva a la seva disposició. I ara? Tinc molts clients, jo. Què diu ara? De veritat? Home, i és dels nous. Ai, pobre Bernat. Què vol dir? No, és que... Escolti, hi ha molta gent que necessita els serveis d'una dona com jo. No ho dubto. Per això treballo en una agència. Una agència! La va trobar a través d'una agència! Sí. Mare de Déu! Ara no l'entenc. No, és que jo no he cregut entendre que hi hagués gent tan materialista. Home, no crec que vostè treballi per amor a l'art, Però és que no és ben bé el mateix, eh? Ai, escolti, per què no comencem d'una vegada, eh? Sí. A la cuina, Sí, serà millor que comencem. Sí. Oh, que és lletges són! Això és seu, eh? Sí, això també és seu, té raó. Tingui. A veure, Serà millor que li expliqui... Ah! digui, què em deia? Serà millor que li expliqui algunes coses sobre mi. Sobre vostè? Sí, qui sóc i tot això. Segui, aquí, el fonador. Què vol dir? Però si ja sé qui és, vostè és l'amic. Sí, però no estaria de més que sapigués alguna altra cosa, no? Però per què? Hem d'anar amb molt de compte. La situació és... Explosiva. No. Difícil. No. No sé. Delicada. Ah, delicat. Fràgil, fins i tot diria jo. Ah. Pensi que l'esposa serà sempre amb nosaltres. De veritat? Sí, en Bernat també. Ai, vostè? Jo també. Ah. Vostè no se n'adona que la mínima relliscada se'n pot anar tot en orris. Ara no l'entenc. De manera que ella és... Sí. I vostè? I ell és? Ell també. I vostè? El tercer en discòrdia. Oh, que maco! Això és com les amistades peligroses. Molt peligroses. A veu? Ara ho entenc tot. Trobo que ha trigat una mica. Però no es preocupi, home, no es preocupi. També estic acostumada a aquesta mena de verders. Miri, segui que li he de dir molt més. Segui. Ai, com vostè vulgui, a veure. Què? És necessari que vostè i jo fingim per tal de salvar aquest matrimoni. Sí. I vostè com es diu, a veure? El meu nom sencer és Robert Floreta.
Floreta. Sí, Floreta. Floreta. Soc creatiu de publicitat a Barcelona. Barcelona. Vist tot sol al barri de Gràcia amb 2 gats. Mira quina gràcia, amb 2 gats. Estic feliçment separat i divorciat i tinc 30 anys. O doncs no ho sembla que en tingui 30. De veres, i quants no farem? Almenys 35. És que avui no em trobo massa fi. Vaig ser el padrí de noces d'en Bernat. El padrí. Sí. Els meus hobbies són col·leccionar segells i jugar a l'esquaix. Segells, esquaix, Floreta! Pobre! Sí, Floreta. No tinc cotxe i ara fa 6 mesos em van operar d'apendicitis. Ai, per què m'explica això de l'operació? Però perquè pugui saber on tinc les cicatrius. Cicatrius! Sí. A vostè què li sembla si hem de compartir el dormitori? Quin dormitori? Aquest. Vol dir que estem junts aquí dins? Sí, és l'estable. Sí. I aquest és el llit del bou i la mula, no et fot? No hem de compartir llit. Ah, no? No, jo dormiré en una cadireta i després m'aniré cap a la porquera. On dius? A l'altre dormitori, no cal que posi aquesta cara d'al·lucinada. A veure, un moment, Perdoni, però és que jo no pensava passar la nit aquí. Com diu? És que pensava anar-se'n després de sopar. Que normalment és el que fa. Ah, no pas aquesta nit. Aquesta nit vostè es queda a dormir. Però per què? La Josefina, és a dir, l'esposa, està convençuda que vostè es quedarà aquí a dormir si de sobte vostè fuig a correcuita començaran les sospites, i amb les sospites les preguntes, i amb les preguntes les indiscrecions. I ara veu? És que no torno a entendre el de no res, És necessari que vostè i jo fingim per tal de salvar aquest matrimoni. La situació és delicada, col·lega? La situació no és senzilla. Ai, a veure, un moment. De manera que jo m'he de fer passar per la seva... Sí. De manera que ningú sospiti res. Exacte. Com sabrà el que he de dir? Home, ara ja sap algunes coses més sobre mi, només cal que les vagi repetint, d'acord, doncs? Vinga, només es tracti de dissimular, tirem, doncs, vinga. Oi, però per qui m'ha pres? Que es pensa que tinc algun mínim interès d'aprofitar-me de vostè? Aleshores estem d'acord. Ara per això queda per discutir l'extra. L'extra. Escolti, dins el meu contracte no hi hem de fer-me passar per la manda cap amic, Oh, sí, però... A veure, amb 50 euros n'hi haurà prou. 50 euros! Oh, és un bon preu pel que em demana, Oh, però vostè té tant d'interès com jo de salvar aquest matrimoni, si no tots en sortirem perdent? Miri, a mi això me l'arrepentiré. Ah, vostè té el cor de pedra. Vinga, 50 cuques, o caixa faixa. Vale, Què es diu? sí, d'acord, 50. Per endavant. Au, té. Per endavant. Molt bé. Ah! Per endavant i per davant! Molt bé. I ara que ho tenim tot resolt, escolti, em puc treure amb la roba. Què diu ara? M'he de canviar per fer el meu paper, no voldrà que em presenti fet una fatxa? Però què es vol treure? Ai, escolti, he portat un davantalet petitó que és una monada. Un davantalet per tapar tot això? Escolti, és una cucada, Va d'aquí fins aquí. No, tot això és el que he portat? No necessito res més per treballar. No, però és que no es tracta d'aquest tipus de relació, no A veure, cal... escolti, són les normes de l'agència, he d'anar preparada per la feina. No, així està perfectament bé. Sorti d'aquí. Podeu seguir, per mi no us preocupeu. Jo és que... Ai, Peri. És que acaba d'arribar ara mateix. Sí, doncs feu ben bé l'aspecte de no haver arribat encara. Ara mateix acabava d'arribar i dic, doncs mira. Clar. Estaria bé que ens presentéssim, no? Sí. Josefina, mira, aquesta és la Susi. Susi, la Josefina. Hola, què tal? Bernat? Mira, la Susi, la promesa d'en Robert. Hola! Dius que és? Susi, la meva promesa, no te'n recordes? No. Sí, sóc la seva promesa! No, ni parlar-ne. Que no l'havia vist mai, Què cal? Com esteu? Bé, no cal que us digui que esteu a casa vostra perquè ja he comprovat que us hi sentiu. Ai, sí, escolta, és una casa durable, tota. El dormitori també està molt bé. El dormitori? Si aquest, el nostre dormitori, no? No, ja sí que vas ràpid, ja li has ensenyat el llit i tot. Ai, sí, m'encanten els
llits tan grans, eh? Sí, el llit és molt còmode. No és còmode. Sí que és còmode, però no massa. Mira, aquí és que hi ha uns mosquits que... Ai, escolti, però quan més m'agraden els llits grans és quan estic amb el meu estimat Robert. Llàstima que no ens haguem trobat mai encara. Ai, és que ens estimem tant! Molt, ens estimem molt! Ai, ets tan vergonyós! Abans no era així! Vull dir que... Per un creatiu de publicitat anomenat Floret, que viu a Barcelona, al barri de Gràcia, acompanyat dels seus 2 gats i una col·lecció de segells, no és gens fàcil ensenyar la seva secretiva d'apendicitis després de jugar un partit d'esquaix i moments quan es tenen 30 anys encara que avui n'aparenti 35. Ai! No voldràs dir res més? És que m'he deixat alguna cosa. Bé, doncs, a veure, què us sembla si ara que ja ens coneixem tots ens preocupem, jo què sé, per les bosses? Sí, sí, sí. Permetem que t'ajudi. Tu ja tens les mans ocupades. Deixi'm que l'ajudi jo. Li agraeixo, però no necessito ajuda, gràcies. Escolti, jo hauria de fer alguna cosa? Miri, per què no comprova que la cicatriu segueix al mateix lloc? Quin corrent d'aire, escolti. I ara digui'm qui coi és vostè? Jo? Ja ho Sí, saps, vostè. ja ho saps, és ella! Qui? Ella! Escolta, no en tinc ni punyetera idea de qui és. Vols dir-m'ho tu d'una vegada? Vols dir que no saps qui és? Però què et penses, que m'he tornat boig fent gestos per tot el saló? Per treure'm el fred de sobre o què? Ah, de veritat que no saps qui és ella, eh? I esclar que no. Ara m'he perdut, escolti'm, de qui parlen? Ah, llavors si ella no és ella... I qui és ella? Això qui és? M'encantaria saber-ho. Senyoreta, qui és vostè? Jo sóc la seva promesa. No. Això és el que jo li dic que digués quan em pensava que era la que era. I qui era? A sobre, si no és, qui és? A veure, digui'm d'una vegada, qui és vostè i què hi fa en aquesta casa? L'he dit! Sí, sisplau. La veritat! Per favor. Em dic Susana i m'envia a l'agència. L'agència. L'agència? La cuinera de l'agència. Ah! Se'n recorda? Vostè va Ai, contestar Déu el meu, que no telèfon? m'agafes una cosa. Ai, Ai, que la sort. cuinera. Has cuinat una contractera! Vull dir que has contractat una cuinera! Sí. Oi, és ella! Has pres la sopada aquesta. Déu meu! Ai, Ah, mamà, ja està. ai, És que us ha deixat esgotats a tots dos? ai. A propòsit, la cuinera que ens envia a l'agència encara no ha arribat. Com que no? Que Sí, és veritat. Encara no ha arribat. Encara no ha Sí, arribat. mateix, escolti. Sí, però ja m'has dit que no Sí, pot trigar. mateix. Sí, ha sortit a fora a veure si la veia venir. I res, no hi havia ni rastre. Ara no entenc res, però li volen dir d'una vegada que jo... Seria feliç de cuinar per tots nosaltres. La cuina és el seu hobby, que no fa res, Josefina. Vols dir? Escolti, però què ha de fer exactament? Quan arribi la cuinera? Bé, ja en parlarem quan arribi la cuinera. Si és que arriba, perquè ja hauria de seguir fa estona. Passa de color, m'entén? Lissa. Bueno, a veure, i què passa? Miri, parlar de cuineres no té gaire color i a més és molt avorrit, I cansat. O sigui, que no se'n parli mai més. Oi, Susana? No, assumpte acabat. Convivim durant tot el cap de setmana, entesos? Jo el que vostès diguin. Doncs ja està tot arreglat. Ja està. Insisteixi. Però saps, Susana? Sí. La cuinera es diu igual que tu. Susana. Fixi's. Sushi. I tu com saps el nom de la cuinera? És el nom que em van donar quan vaig trucar per contractar-la. Ja, deu ser això. Tu i la teva amiga ja us haureu instal·lat, suposo. Vull dir... A part del llit. Precisament d'això et volia parlar. Del llit? Sí, és que jo tinc dificultats a l'hora de Ho dormir. dius de veritat? Ah, I vas que vindràs, maco. I és per això que la Susana s'estimaria més dormir a l'altre dormitori. Ah, sí? Sí, així jo tindré més espai. Et sembla bé? Perfectament, és la porquera. Sí, ja ho sap. Ah, per mi encantada. On ha deixat la maleta? Miri, és aquí. Miri aquí. I això és tot el que portes? Oh, no necessito res més per treballar. Per treballar? Ah, clar, jo sóc la... És la model! La model! La model que veus tot sovint a la televisió i a les revistes. Oi que sí? Sí, si tu dius. Tu m'ho vas explicar, que és que no te'n recordes. Sí. Oh, vaja. Model si es veu de seguida. És que no és només una model, és que també és actriu, és una model actriu, entens? Com la Kim Basinger, ja t'entenc. Crec que sí que feu una bona parella. Seríeu ideal per la continuació de 9 setmanes i media. Acompanya'm, t'ensenyaré la porquera. A veure, si hi ha algú que hagi entès alguna cosa, seria tan amable d'explicar-me de què coi va tot això? Tu només has de seguir comportant-te com una bona noieta. Si no entès malament, crec que ha d'haver una altra cuinera a ocupar el meu lloc, oi? Més o menys.
Doncs si és així, vull un extra. Què? Oh, si he de fer d'actriu, vull un extra. Un Uns extra? 50 euros. Què? Oi, i què fem? D'acord. 50. Molt bé. Ara ja estic disposada a fer de l'amant de la nit, que és una actriu model que passarà la nit tancada a la porquera. Molt bé, Fantàstic. Ni el mateix Einstein ho hagués arreglat millor. I jo què sabia? No m'havies dit res de cap cuinera anomenada Susana. Només m'has dit i insistit que si que arribés la tal Susi m'hagués de presentar-me el més ràpid possible. Sí, exactament el que tu no has fet. Però si no he tingut temps de res i tot just estava parlant de mi. Sí, ja me n'he donat, ja no te n'has oblidat ni de la cicatriu. I ara m'agradaria que m'expliquessis com tu has fet perquè et segueixi la veta. M'ha costat 50 cuques. Ah, mira, no li va gens malament la nit, jo n'hi acabo de fluixar 50 més. Sí, però la teva edat no és un mal preu. Mira que te la fotré, Mira que aquests mosquits són molt dolents i et poden picar, Mira. Seguim sense saber res de la cuinera? No. No. I tu com ho saps? O perquè ho acaben de dir. Doncs serà millor que comenci sense ella. O jo l'ajudaré. Ah, molt bona idea. T'hi agraeixo, però no necessito ajuda, gràcies. Per què no? Però si és una cuinera excel·lent. I tu com ho saps? M'ho ha dit en Robert. Excel·lent cuinera. La cur de blau d'hostaleria, Home, doncs, si és així, pot passar cap a la cuina. Mare de Déu! El que m'ha costat arribar fins aquí! Et felicito, Robert. Noi, i quina classe. Només em faltava convertir-me en l'amant de la cuinera. Això s'acosta al desastre. Mira, considerant les pífies que has arribat a fer, trobo que encara ens en sentim prou bé, Fins ara! Ai. Bona nit! Estimat meu! No! Ara no toca! No toca, que la meva dona és a la cuina! Ho sento. Bona nit. Robert, aquesta sí que és la Susi. Com està vostè? Molt bé. Ai, el meu gosset avorrissat. Ei, per molts anys, gasela meva. Vés en compte, madri. Ui, no pateixis, sé perfectament el que costa. Com és que has trigat per arribar? Aquest lloc està fora de la civilització. A l'estació només hi havia un taxi. I un fastigós masclista m'ha passat davant i s'ha ficat dins. Oh, vaja. Mira, No hi havia palleta, mira. ara hem d'anar per feina. Mira, Colomí, hi ha hagut canvis. Ja no ets la seva promesa. No ho soc? No, I per què no? perquè ja en té una. Qui és? La cuinera. La cuinera? Que ja no és la cuinera. I ara qui és? Tu. Jo? Sí, bé, no exactament, sinó el que se suposa que és ella. I ara ja qui sóc? El que havies de ser. Qui? La cuinera! Així doncs, jo sóc la cuinera! Vaja, ja era hora. Perdó? Sap quina hora és? No. Portem a la vora d'una hora esperant-la. Tanta estona. Es pot saber què li ha passat? És que he perdut. L'autobús! L'autobús. L'autobús. És una excusa una mica tòtila. L'agència hauria d'haver previst que vostè arribés a l'hora. L'agència? Bon apetit. Oh, merci! L'agència de menjars a domicili, el bon apetit. O és que no ve de per seva? Oh, Sí, és clar que sí. naturalment. En aquests moments tinc una convidada fent el menjar, que se suposa que hauria de fer vostè. Josefina, no t'enfadis, dona. No estic enfadada, estic molesta. Però ara ja ha arribat i tots estem d'allò més contents de tenir-la amb nosaltres, de manera que s'han acabat els problemes i ja podem començar a disfrutar tots d'una nit plena de tranquil·litat. Molt bé. Acompanyi'm, senyoreta. Susi. Susi. Quina meravella d'abric, és seu? No, és de la Susi, de la Susana. Oi que sí? Sí, és de la Susana. Ara anava a guardar-lo, Chanel, deu costar tota una fortuna. 4.000 euros. I tu com ho saps? És el que va pagar en Robert, és el regal d'aniversari de la Susana. Oi que sí, Robert? És de la... Sí, és de la Susana. Per molts anys, Susana. Sí, bon aniversari, Susana. Sí, per molt temps, Susana. Encara no, jo sóc verge. Escolti'm, com els agraden les carxofes? Emi, ja pot deixar-ho.
Eduardo, acaba d'arribar la cuinera. La cuinera? Sí, per fi ja li pot passar el davantal. Oh, però escolti. Per què no fas el que et diu la meva dona i que la Susi comenci a fer la seva feina? Moltes gràcies. Serà una vetllada encisadora. Escolti'm, vingui. De primer tenim carxofes amb salsa velouté. Després prepara un suflé de formatge, vedella en crema i de postres maduixes a la pavlova. Només això? Sí, I vull de cuinar jo tota sola? Molt em temo que sí. ens han dit que vostè era cordó blau. No, senyora, jo soc vegetariana. Ai, aquesta és la meva especialitat. Mira, per què no agafes el teu abric i el guardes a la teva cambra? El meu abric? Sí, el regal que t'ha fet en Robert, que és que no te'n recordes? Sí, pel fet de ser tan meravellós i d'estar sempre disposada a col·laborar amb tot. Quina passada! Ai, encara m'ho passaré bé aquesta nit. Doncs m'encanta que hi hagi algú que s'ho passi bé. No trobeu que està molt bé per ser cuinera? Oh, no està malament, No. I va vestida, no sé com, massa provocativa. Provocativa, Home, segur que si s'ho proposa troba feines molt més interessants que les de cuinera. Sí, cuinera de barra americana. Encara que prefereixo una cuinera excessivament maquillada que una model excessiva. Bé, ja no em diran què és exactament el que he de fer. Soc la cuinera, l'amant, l'actriu o l'encarregada del galliner. Escolti. Només volem que durant unes hores es faci passar per la promesa d'en Robert. Però recordi, se suposa que és una dona de món desinvolta, acostumada a tractar amb la jet set. Ah, molta gent, set. No, si tractar amb la jet set és el que faig millor. A canvi d'una petita compensació. No ens en deixa passar ni una, Home, va, i perquè vegi que sóc bona nena, m'ofereixo per ajudar a les feines de la cuina, que la pobra. Però sense oblidar el seu paper de convidada, Entès, xaval. Bé, el sopar ja s'està fent. Ara necessitaria veure una cosa. Molt bona idea. Susana, Per mi un control frappé doble amb una mica de lemon juice. Contró, abans de sopar? Sí, estimada, és la beguda entre la jet de Barcelona. No ho sabies? No ho sabia. No estàs al dia, petita. encuentro doble en llimona, Robert. Porta l'ampolla sencera. Oh, escolta, aquest Robert meu és tan mascle. Per què no te'n passes al contro i vas a la cuina compartint amb la compatible cordó blau que hi ha allà dintre? Sí, no estaria malament que li donés un cop de mà. Aquella noia sembla totalment perduda. Serà un plaer, escolta, serà un plaer, gràcies. I els cordons blaus són millors que un de sol, me'l sembla. Ui, mira, el mateix que li va passar a la Tita Montissen a la festa dels Queixons. Aquesta aquí. És una actriu ben estranya. Quin tipus de personatge interpretava ara? És culpa meva. Li he dit que mirés de comportar-se d'una manera elegant mentre estigués a casa teva. Té, el control. Ai, gràcies, començava a necessitar-lo. Pobre de tu. M'acaba de treure literalment de la cuina. Ah, fantàstic, estic segur que la Susana s'ho passarà pipa cuinant per tots. Vinga, Susi, prengui alguna coseta amb nosaltres. Ai, esclar, home! Dóna-li un guantró frappé doble amb lemon juice, ara! Ai, quina horcarada. Perquè de costum. Molt de costum. Martini sense gel, amb unes gotetes de vermut. Ah, i una oliva farcida. Si no ho sento, no m'ho crec. Però, sisplau, segui tranquil·lament mentre jo aniré a veure com porta la meva convidada al seu sopar. Estimat Conidet, hauries de procurar interpretar el teu paper amb una mica més de convicció. No sabia que havia vingut fins aquí a fer de comparsa en el sopar del meu aniversari. Només serà per unes estona fins que ens en anem al llit, allà estarem juntets i sols. I em vas dir com l'aconseguiràs? Emborratxaré la meva dona, la deixaré dormint al paller i em reunirem tota la quadra mentre en Robert i la cuinera passen la nit a la porquera. Em sembla una porqueria, ja t'ho diré, Mira, tu calla, que és per culpa teva que hi ha tot aquest caos organitzat, Vinga, nois, vinga. Només falta que us baralleu vosaltres. Esperem que tot això es resolgui i podem passar la nit juntets, oi, cavallet meu? Deixeu-ho a les teves mans, gasela. Ja veuràs com al final tots tindrem el que voldrem. Me n'alegro de saber-ho. Ai! Ai!
Jo em serviré una altra copa. Si continues bevent, s'hauràs de treure la trompa per aquí. És que creu-me que ho necessito. No sé per què. Hauries d'estar feliç de tenir l'harem al teu Ja t'he dit voltant. abans que res no és el que sembla. Me n'alegro, perquè el que sembla és bastant fastigós. Si vols la meva opinió, tampoc em sembla massa agradable estar tots dos junts davant del teu marit davant. No em vinguis amb escrúpols. No te'n vas recordar mai en Bernat a Barcelona. Ja, però és que era diferent, però és que aquesta situació és molt delicada. No. Per mi seguiu, estic superacostumada a aquesta situació. El que basta acabaria preguntant és si us sembla que preparem la taula, Molt amable, els coberts estan a l'aparador de roure. Molt bé. Escolti'm, vostès segueixin, no es tallin, no es tallin. Si recullo el coixí, per això. Si no... Tens un gust ben estrany. Ja t'he dit abans que aquesta dona i jo no tenim res a veure. Però qui és llavors el teu lloro? No, en Vinga, realitat qui es és? tracta de... De qui? És... la meva neboda! La teva què? La meva neboda! Tu em prens per imbècil, oi? Si ho penses una mica, te n'adonaràs de seguida. Recorda que no vol compartir el llit amb mi. Perquè coneix de sobres els torrons? També els conec jo i no sóc de la família. Sí, però si realment fos la meva amant, per què l'havia de portar aquí, Perquè tu la coneguessis. En Bernat em va dir que jo no hi seria. Sí, però quan et vaig trucar des de l'estació i em vas dir que finalment no havies anat a casa de la teva mare, també l'hagués pogut engegar amb el primer tren que tornés a Barcelona, no? Home, això té lògica. Oh, però per què esteu tota l'estona al damunt com si juguéssiu a papes i a mames? Perquè interpreta un paper. Un paper, eh? Sí, ja t'he dit que és actriu. I quina necessitat hi ha de tot aquest embolic? Quan em va trucar en Bernat i em va dir que podia venir acompanyat, vaig pensar que seria una estupenda idea portar la meva neboda, perquè així no sospitaria res de nosaltres. Així llavors ella és... Sí! De veritat que no? No! Però, Robert, per què no m'ho has dit abans? Si en Bernat no s'ha bellugat del meu costat ni un moment! Oh, huracà meu! Ai, és genial! Quina bèstia més intel·ligent! Sí, ha estat força bé. Ai, estic tan... Vaja! La cosa està que crema, Tranquil·la, Susana. Ara ja ho sé tot. De veritat? Sí, ell m'ho ha explicat. Tot! Sí, tot! Així ja sap qui són. Ara ja sap que ets la meva neboda. 50. 50. Sí, som la seva neboda. I el sopar estarà preparat dintre de 10 minuts, llevat de terratrèmols o sorpreses vàries. Oh, soc tan Feliç. feliç. Vaig a canviar-me per sopar. Fins ara, tigre. Mira que us compliqueu la vida, tios. Mira, no cal ni que m'ho diguis, Però recorda que seràs la meva neboda només per ella, pels altres tot continua igual. No estic massa convençuda que això que estic remenant sigui una salsa saluter. Beloter, reina, beloter. Com es digui? A mi no em miri, estimada. La cuinera és vostè. Però la cuinera no en dic res. I què fa aquí? És una bona pregunta. Les dues haureu de continuar interpretant el vostre personatge una estona més, Una estona més? Em sembla que l'hauré de fer tota la nit. Bé, una mica de paciència, al cap i a la fi tot té les seves compensacions. Quines? Això quines, a veure. Tu ja has guanyat més del que et pensaves aquesta nit. I a vostè li han regalat un abric que bé es mereix un mínim esforç, no creu? És encantador. Ai, sí. Adorable, adorable. Per què no m'enamoro mai d'homes com ell? Oh, nena, perquè els homes com ells s'enamoren de dones com jo. Ai, vinga els lleons. Sembla que tot va perfectament, Ai, sí, de conya, escolta. No sé si aguantaré molt més temps. Ai, però cabell d'àngel, si ja queda molt poc. Un petit esforç i tot s'haurà acabat, Susana, només una cosa. Ai, no m'ho digui, no m'ho digui. Sóc una filla que va perdre fa molt de temps. Que en realitat és una ballarina disfressada i ve de passar la nit tancada al quadre amb 3 nebots petits, 4 brelletes i un tigre de Bengala. No, Ah, no? només vull que aquesta nit la passi amb en Robert perquè la Susi pugui quedar-se sola a l'altra habitació. Això té un preu. 50. 100. 75. 50. 100. Fet. Va.
Maleït siga! Aquesta vegada m'ha enxampat. Molt bé. I ara té alguna altra cosa per posar-se per sopar? Què té de dolent, això que porto? Que no és el més pertinent en una model que és la promesa d'un home com en Robert, que li ha regalat un abric de 4.000 euros. He portat un altre vestit. Sempre serà millor que el que porta. Però és Vagi a que no canviar-se. sé si serà massa dient, per la nit. Miri! Vostè se'l posa i després decidim. Quina violència, aquest tros. Home! Ho veus, coqueta de llum? Ja hem resolt el problema dels llits. Però no són els llits el que em preocupa. Oi, què li preocupa la meva ratolineta? El sopar, jo sé que m'amoïna. Això, però això no és res. Mira, tot el que... Ai! Un altre balcó? Això deu ser una epidèmia! No, sí. No hi fa res. Aquesta camisa tampoc m'acabava d'agradar, eh? Millor serà que me'n vagi a preparar més polloter, eh? Fent-ho-té. Això mateix. Estàs meravellosa. T'agrada? M'agradeu tots dos, el vestit i tu. Oh! Però què passa? Això és el que passa. Oh. Aquesta factura i aquesta nota que he trobat. Abric de Chanel, 4.000 euros. I la nota. Angelet de la nena. Gràcies per aquest meravellós abric. Tu sí que ets divinament meravellós. Susi, Que tendre. saps què significa això? Que em tocarà el rebre. T'equivoques. Les he trobat a la butxaca de la jaqueta d'en Bernat. Ah. Està d'en Bernat. El molt té una mà i tu ho sabies. Josefina, no O sigui te'n que vagis. portes tota la nit fent el que vol. Mira, començo a estar perdut. Ai, doncs dos he planejat aquest cap de setmana perquè el poc a pena estigués amb la seva amant, aprofitant que jo era a casa de la meva mare. Sí, però si això fos cert, ell no seria pitjor que tu i jo. Què? Que en el cas de que fossin certes les teves sospites, tu no tindries cap dret a enfadar-te amb ell, ja que estaria fent suposadament que ho estigués fent el mateix que tu i jo intentàvem fer amb ell. No l'encobreixis, meu Robert. Això és la guerra. No hi ha mans que valguin. Que cadascú protegeixi el que és seu. Hi ha moros a la costa? A la costa no ho sé, però hi ha una boira que no hi ha qui l'aclareixi. I mira, t'agraeixo tot el que fas per mi, però vés una mica en compte d'això dels corcons i dels insectes, que és que m'estic quedant sense camises, eh? Escoltin, i ara què passa? Ah! Però no pots anar així si ets la convidada, no una cambrera. Ja els he dit que no serviria. Ai, Déu meu, quin desastre. Hem de trobar una solució. Robert, ajuda'm. Què em volen fer, escolti? Què em volen fer? Què em volen treure? De moment, a veure això. Ai, això. Oh, A veure, ara està una mica millor. un Bueno. moment. Per deixar-me fer això vull un altre extra, escolti. Miri, si diu 50 euros és que li juro que ara la despullo del tot, eh? Ara això. Ai, ai, ai. Escolta, però què fan? Ai, Déu meu. Ai, Ara, Què? Ah, mira, aquí. 1, 2, 3. Què? Ah, això. Estic jo, eh? Ara està molt millor. Oh, és que s'hi guanya molt, eh? em sé que està bé. El que passa que no sé moure'm sense que se'm surti res d'allò que em penso. Bé, ja en tenim una de llesta. Vaig a la cuina per ajudar l'altra. Bernat, més alerta, que la teva dona està convençuda que la Susana és... Qui sóc ara? Mira que ho sàpigues. Saps, estimat, que si seguim així acabarem cantant-me aquesta mena de vida? No em diguis estimat perquè sóc el teu oncle. Oncle estimat, posa'm un altre control. Em sembla que ja has begut prou aquesta nit. Encara puc aguantar unes copetes més. Amor meu. No em diguis, amor teu, sóc el teu oncle. Ah, que n'opines de l'incest? Ai, aquí hi ha una fila de corcons que avança cap al sofà. És un model poc corrent, oi? Potser és una exclusiva de Chanel? És una meitat Chanel, meitat no. Un model senzillet.
però és xulíssim, nen. Creieu estar prou serens per arribar fins al menjador? Sí, naturalment. Ai, tu t'asseuràs al meu costat, oi, Colomí? Ai, que és maco veure com s'estimen, Oh, ai, ai! Oh, però què fas ara? Oh! El sopar ja és a taula! Un sopar esplèndid! Tens per costum ballar tan arrapat amb les teves nebodes? Hola, en Cla Robert sempre m'han tingut amb tota la parentela de ros que ens molestem. Doncs podria haver portat la seva àvia. Però la iaia no. Voleu prendre cafè? Jo passaré directament al conyac. I jo et faré companyia, nebodeta! Doncs no s'ho Ai, estan penjadíssims, Tots semblen una mica col·locats, no et sembla? Ai, potser sí. Ai, ai. Estimada, et faria res posar-me una mica de soda al conyac? Oh, i ara? Ai, una vetllada deliciosa, Sí, llàstima de sopar. Ai, sí. No sé com se li ha acudit a la cuinera barrejar el suflé de formatge amb les maduixes Pavlova. Deu ser una nova versió de la Nobel Cuisine. Ai, potser sí, però si tot estava prou bo. Oi, tu creus? Ai, sí. Ai, gràcies, en tant de veure acabes tenint una xafogó que, escolta'm, no te la treus de sobre. Això et refrescarà una mica, estimat. Ai, sí. Ah! Ai, ho sento, Bernat, però quin accident més estúpid. Doncs ja no em queda una camisa seca, Miraré a veure què em puc posar ara. El cafè de la senyora! Ai, gràcies, Susi. Si us plau, miri, ha caigut una mica de sifon al damunt del sofà. Si no li fa res de netejar-ho... Sí, senyora. Perdoni. Em sembla que abans que acabi la nit hi haurà un assassinat. No n'ha tingut prou amb el sopar? Ah, ja té raó, ja. No sé com m'hi ha aguantat. Que ha passat alguna cosa especial? No, només he descobert que sóc un imbècil integral. I per què ho diu? Pel fet de passar tota la nit asseguda amb el meu marit i la seva amant, com si fos la cosa més normal del món. N'he d'estar completament torrada. L'amant del seu marit? Sí. Vol dir que vostè ho sap? Dona, i esclar, ho sé. Des del principi? Sí, des del principi, des del bon començament. I com ho ha descobert? I tot i així no he fet res. He deixat que mengés, que regués, que vivés. Ho veu, com sóc idiota? Tampoc és per posar-se així? Ah, no, i digui què faria vostè. Doncs jo... No, digui, faria veure que no passa res. No, Què però... faria, Molló? És que és una situació una mica delicada. No ho és gens. Què faria vostè si el seu marit convidés a la seva amant a passar un cap de setmana tots junts? Jo suposo que... Els enverinaria, això és el que faria. Jo no faria mai una cosa com aquesta. I vostè ho ha fet? El què? Enverinar el sopar? Ja s'ha encarregat vostè de fer-ho. Ho he fet el millor que sé. La qüestió és què faria vostè amb la neboda d'en Robert? Jo no sé. I què hi té a veure la neboda d'en Robert en tot això? Ah, és que vostè desconeix que és la seva neboda. Qui? Ella. Aquella ridícula caricatura de model que corre per aquí. Ah, va de la cuinera! És a dir, l'altra cuinera, la promesa del senyor. Sí. Sí. No és la promesa, és la neboda. Ell mateix m'ho ha confessat abans de sopar. I què hi fa aquí? Ai, és el que intento dir-li. Ell en realitat és l'amant del meu marit. Què? El que has sentit? No, és impossible. No en tinc proves. Proves que sí que he llit amb ella. Una nota d'amor d'ella a ell. Ai, i en Robert què té a veure? O li fa de tapadora. En Robert va fer creure'ns que era la seva neboda per despistar el fet que era l'amant d'en Bernat. Que porca el marrano! Qui? En Robert, el meu marit? Tots dos. Té raó. Però encara ho és més el seu marit. D'acord. Però com ha pogut? Miri, és el que jo penso. Ui, jo el mataré! Miri, jo també. Oh, però vostè per què el vol matar? Vull dir que jo, en el seu lloc,
Maria, el Ho mataria. faré, no ho dubti. Conrada, quin canalla, quin xoriço! Senyoreta, que és el meu marit, No he pogut fer-nos una cosa així. A vostè em refereixo. Oh, quina cara! Vostè ha tingut una experiència molt semblant, oi? Sí, és per això que... Estic esgotada. Ai, quina calor! Tens calor? Ai, estic suant! T'agradaria alguna cosa refrescant? M'encantaria! Ai, pare, no em toqui, home, no em toqui! Escolti, però què fa? Però què he fet ara? No has dit que volia refrescar-te? A l'hora de canviar! Doncs aprofita i dona't una bona dutxa amb aigua freda. I vostè valdrà més que passi a la cuina a rentar plats. Jo ja he tingut prou cuina per avui. Moment, jo sóc la convidada. I sense dir ni piu! Així m'encanta fregar plats. Ai, ara em trobo molt millor. Jo encara no, fins que no acabi amb el rata del meu marit. Ai, sí, té molta raó. Aquest malvat. El meu porc. Estaves a punt de dir-me què faries tu en el meu lloc. Em penjaria. Com? Li pagaria amb la mateixa moneda. Em buscaria un amant. Un amant? Sí. Vinga, torni a seure. Veure, entre nosaltres, Ja en tinc un. Sí. Ben fet. Amb això m'he avançat. Vol dir que no ho sabia? Qui? El seu marit abans de començar l'aventura amb la neboda. No, home, no. Doncs millor. Per una vegada el tenim nosaltres! Renoi! Tot i essent la minyona, trobo que s'ho pren malament, això. Les dones hem d'estar unides. Miri, les seves paraules em reconforten. Vam al servei. La qüestió és... Espero que sigui l'última vegada que em remullo, perquè ja no em queda roba per posar-me. Doncs vés amb compte entre pitges. Per què et tractes com un nen que hagi fet una malifeta? Oi, és que n'has fet alguna? Em sembla que m'he comportat correctament fins ara, no? Oi, doncs continua així tot el que queda de nit. I ja que t'has vestit disposat a passar l'acció, jo també aniré a preparar-me. On vas ara? A posar-me alguna cosa que provoqui passió i disbauxa. Passió i disbauxa. Ai, que No és pateixis, bona. estimat, que ja trobaré algú que m'aprofiti. Escolta, no la trobes una mica estranya? No hi ha res de normal en voler-se sentir desitjada. Tu no t'has de preocupar per res, encara que aquesta disfressa és que no t'afavoreix gens, Mentre servia el sopar no t'ha semblat tan malament. Em sap tant de greu, això del sopar. Què tal ho he fet? Increïble. A partir d'ara la paraula alta, gastronomia, ha perdut el seu sentit. Vols dir que n'era més dolent del que semblava? Oi, una delícia. Mira, jo et sabré compensar per tot el que estàs fent. De moment ja he distribuït les habitacions. Així podràs anar com una papallona d'un llit a l'altre sense que ningú no se n'adoni. Exactament. Excepte jo. Excepte tu. I la teva dona. I la meva... Què? La meva dona? Ho sap tot? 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 Sí. Però com és possible? Té proves? Quines proves? Una carta de la teva amant. Ai, Déu meu. I tu què li has dit? I què volies que li digués? Ui, doncs que no era veritat. Però sí que ho és. Oh. I és per canalla. Ja. Què passa ara? Que encara estàs fet? Creies que te'n sortiries, oi? Però de què amb qui coi m'estàs parlant? De tu i de la neboda d'en Robert. La neboda d'en Robert? Seràs capaç de negar-ho? Negar què? Que és la teva amant. Què? Però si ni tan sols sabia que en Robert tingués una neboda. No, per això l'has convidada a sopar. Però de qui coi m'estàs parlant? Aquestes peces... Ai, però la cuinera, vols dir la cuinera? I vols deixar de clavar-me cops, sisplau? I explica que aquest nou embolic amb la cambrera. Ja t'he dit que ho sé tot. Bé, però com vols que la cuinera sigui la neboda d'en Robert? Si en Robert no la coneixia. I com vols que sigui la meva amant si amb prou feines ho ets tu? Que sí, que sí. Com que sí? Que sí que és la seva neboda i ho has organitzat tot per ficar-te al llit amb ella. La teva dona ho ha explicat tot amb pèls i senyals. Déu meu, que jo em tornaré boig, avui. Un moment. Aquesta carta d'amor Sí? és una carta teva que tu m'has enviat a mi. No, és una carta d'ella que t'ha enviat a tu. Una carta de Josefina per mi? De la neboda d'en Robert.
Aleshores, ella no sap res de la nostra. La neboda no ho sap? Ai, Josefina, no sap res de tu i de mi! No res? Doncs em vols dir on és el problema? Que jo sí que sé el seu. Què és el seu? I tal com estan les coses, em sembla que tu també hauries de saber-ho. Què he de saber, jo? Que ella també té un amant. La neboda d'en Robert té un amant? La teva dona té un amant! Que Josefina? Sí. Com ho saps? Ah, m'acaba de dir. No m'ho crec. Ah, si toca, tu ja no és tan divertit, oi? La Josefina té un amant? Sí. Però digue'm qui és i és que el mataré. Veuràs tu. Tu per què vas vestit així? Home, jo et podria preguntar el mateix. Mentre resoleu aquest terrible dilema, jo també aniré preparant-me per anar al llit. Ai, és el millor que he sentit en tota la nit. No et facis moltes il·lusions, estimat. De la teva dona. Susana, vingui aquí. Què? I ara m'explicareu què és tot això que la cuinera és la teva neboda. Sou si la meva neboda? No, aquesta cuinera. Però que no havíem quedat que era la meva amant. Però la Susi diu que és la teva neboda. Ah, però això no en tinc de nebodes. Però la Susi com ho sap? Com sap què? Que Susana és la meva neboda? Però m'acabes de dir que no en tens cap de neboda. I no en tinc, però la Josefina creu que sí? La Josefina creu que tens una neboda? Per quins set sous se li ha ficat al cap que tu tens una neboda? Doncs perquè... Perquè no volia que el meu marit sabés que en Robert és el meu amant fingit. Ah, exacte. Què diu ara? Que té un marit? Sí. Mare de Déu! Però i per què no ens ho ha dit És que abans? ningú m'ho ha preguntat. Ara sí que l'hem cagat. I tan bèstia com és, no trigaria ni un moment a carregar-se en Robert si sabés que sóc la seva mare. Déu meu! Per això m'he inventat aquesta boda de la neboda. Ah, no està mal pensat, La felicito, Susana. Té una idea molt brillant. Gràcies, gràcies, escoltin, gràcies. Només són 50 euros. A mitges. D'acord, si em promets que impediràs que el teu marit m'assassini. No crec que hagi matat a ningú encara. Home, n'alegro de saber-ho. El que sí que ha fet és trencar uns quants ossos. Ai, Déu meu, té! Vinga, 25 per aquí. Sí, espera, no sé si importa. 25 per allà, també? 25 per allà. Molt bé, vinga. Ai, Bé, i ara m'agradaria que m'expliquéssiu per què se suposa que jo he d'estar embolicat amb la teva neboda. Amb qui? Amb la teva neboda. Però si no en tinc de nebodes! Mira, que te n'en fots de mi o què? un moment, amb qui està liat vostè? Amb tu. Sí, home! Hola, no les vols quedar totes o què? Però si és el que es creu la Josefina. Ai, per què creu una cosa així? És el que m'agradaria saber. Em sembla que tinc una sospita. Explica-la. La Josefina creu que tens un rotllet amb la Susana perquè ha trobat una nota de Susi donant-te les gràcies per l'abric que li vas regalar. Això ho I que per la teva dona és l'abric que jo li he comprat a la Susana. Josefina ha trobat la nota? Sí, i la factura. I per què es pensa que són meves? Ai, no, la butxaca de la teva jaqueta. Ara! Ara ho entenc tot! No, no ho entenc. Per què es pensa que la factura és de la Susana? Perquè tu i jo li hem fet creure que l'abric és d'ella. Que és meu. Esclar! Això explica moltes coses. Com la dutxa amb sifon. Ah, tu també t'ho has fet? Què vol dir que a mi també? Oh, és que a mi també m'ho ha fet, L'ha dutxat amb sifon? Són encara amb glaçons de gel, miri. Per què? O segurament perquè es pensa que vostè i jo estem absolutament enrotllats. No m'estranya que estigui emprenyada. Doncs si ella té dret a estar empipada, jo també estic indignat. Tu per què? Ella té una nota, però jo tinc proves. De la teva aventura. No, de la seva. La seva? Ho sé tot. L'amor davant dels meus nassos. Mira, estic tan enrabiat, mira, que seria capaç de qualsevol cosa, De qualsevol no cosa. d'aquesta manera, no. T'imagines? La teva pròpia esposa és que podria matar aquest fill de... Ai, això ho deu ser horrorós i dius que no. Dius que encara no saps qui és, no? Si ho sabés, ja fora mort. Ui, quina sort. Que té! I no en tens ni la més mínima idea de qui pot ser, no? Encara no. Uf. Això és tot el que em pots dir? Saps que la meva dona m'enreda i l'únic que dius és... Uf i por! Ara està millor. I malvat!
I bandarra! I fill de Morfanta! Ai, gràcies, tu sí que ets una... Sí. Ui, quan l'enxampi, li tallaré les seves cosetes a trossets, Sí, eh? ja ho has explicat abans, ja. Trossets. Ho he estat pensant i crec que és millor deixar-ho tot i descobrir la veritat. Sí, ja es veu que ho vols descobrir tot. Au, vinga, tapa't una mica, dona, i acabem. Ho sé tot. Ah, sí? Què saps? El teu i el d'ella. A veure, què és? Sé que no és la promesa d'en Robert, sinó la seva neboda. Ja hi tornem a ser. Vinga. I que no és la seva amant. És la teva. Escolta, és frellat, aquesta dona. Tu negues? No, jo no nego res. Si és que ja no sé ni qui soc, ni qui és el meu amant, ni tan sols sé si em dic com em dic, escolta. Ho veus? Josefina, estimada, em sembla que has agafat la paella per on crema, eh? No em parlis de paelles que cremen i de qui les agafa, El Bernat. grollera, no, escolti. I ja que jo ho sé tot de tu, ara ho sabràs tot de mi. No cal, Josefina, no cal. Susana, es vol deixar el document? Sí, ja me'n va. He de revelar certs aspectes de la teva família que no seran massa agradables d'escoltar. De la meva família. Ah, no, eh? La meva família ni tocar-la, eh? Ni tocar-la. Cada cop que estic a punt d'entendre el poquet de ser, veig menys clar com acabarà tot. És una casa de bossos, que estan tots sants, Tens un gust ben estrany. No està gens malament, no? Així llavors accepta. Jo no accepto res, eh? Tinc proves. Angelet de la nena, gràcies per aquest meravellós... meravellós abrit. Tu sí que ets divinament meravellós. Susi. I ara què? No sé de què em parles. Tu saps de què parla? Oh, i tant que sí. Només que ell no regala abrics meravellosos. Meravellosos a les seves amants, oi, Robert? Mira, vols deixar el pobre Robert en pau i explica'm quin és el teu secret? Oi que sempre han dit que el nostre matrimoni hauria de ser com una societat igualitària? Naturalment. De manera que si tu tinguessis un amant, jo tindria el mateix dret de tenir-ne un altre. Josefina, no insisteixis. Calla! Ara suposem que jo tingués un amant. Sí. Aleshores vols dir que tu també tindries dret a tenir un suposat amant? Tu ho has dit. Josefina! I ja que jo ho sé tot sobre la teva no tan suposada amant, és just que tu sàpigues tot del meu també suposat amant. Josefina, que rellisca. Així que tens un amant. Sí? Doncs digue'm qui és i el mataré. Amb aquestes M'ho coses no promet? es juga, Josefina. El castraré. Josefina, M'encantarà. sisplau, Josefina. Em dius o no qui és? Ei! No! No! Ei! Bestieses! Robert! No, bestieses! És possible? No, esclar que no! És veritat? No ho és! Mira que encara que em fos! perfecte, eh? No tindries cap dret a posar-te així! Que no, Bernat, amic meu, escolta'm, que no és... Els tallaré i els penjaré a la quadra com si fossin uns penjolls de Nadal! Qui és ara? Com vols que ho sàpiga? I tu ho saps? No, però no podria ser més oportú. Jo obriré. Xavier! Tu quiet aquí, eh? Que ningú no es bellugui. Hòstia! Hello! Where is my wife? La meva dona! Què diu que què? La meva dona, de tu, la cuinera! No sé què cony La diu. meva nena, tio, on és? Em sembla Sí, que parla de la cuinera. cuinera, vine a buscar cuinera. Em pensava que passaria la nit aquí. Nit, aquí? Home, que més tan tard. Sí. L'espero. Oh, passi. I perdoni, vostè qui és? El nom, your name. My name is George. George? Sí, jo sóc el marit, jo. El bèstia! És el bèstia! Robert, vine aquí. Vostè, senyora a casa. Sí, sóc la senyora de la casa. I aquest que s'amaga per aquí al darrere és el meu home. La puta mare tio. I aquell és el meu marit. Jo també he marit. Sí, ell també. You marit. And you? Amant. Amant, lover, saps? Oh, man, lover. Man. I marit. No em mola, tio. No em mola.
Hola! Jo mataria la vaca. No. És el que anava fent aquest mateix moment. Te vas amb això palangana. Amb una pipa, tio, amb una pipa. Una pipa? Una pistola. Però on és la cuinera que no surt? Gràcies, Gràcies, però és que li he promès que el tallaria a bocins petitons. Senyora, fric. Amant, fric. Marit, cornut i fric. On està la meva Susi? La meva cuc! Oh, miri, no són cucs, sap? Són corcons i la casa que és plena. Bernat, aquesta volta només a buscar la cuinera. Quina? Home, la Susi, quina vol ser? Sí, la Susi, que hem de pirar ja! Hem d'anar a fer unes birres amb els col·legues. Se n'ha anat. No hi és. Susi no aquí, Passi-ho bé. Ah, escolti, potser és a l'habitació. Susi, enderrut! Susi, filla! Susi, què et fot a dins? Sí? Susi, a dins, què fa? Li juro que jo no en tinc ni idea, Tampoc no ho sé. Friqui, catica. Ara ve. Però, filla, no feia cap falta que es canviés. No feia falta? No, miri que he vingut. Qui és? Home, és en George que l'he buscat. A buscar-me? I on he d'anar? No ho sé, vostè sabrà. Qui és aquesta mossa? Que no la coneix? Beautiful, very beautiful. Que no coneix la seva dona? Susi, la teva nena? La meva nena? És l'home, la seva dona, la cuinera? No, Susi, no cuinera. Ala, ja està La organitzada. meva nena mai vestida així. És beautiful girl, but no cuinera. Qui és aquesta home tan groller i tan així? On està la meva dona? No és ella? No ella. Doncs jo no entenc res. Potser s'ha equivocat de casa. Ja ho veuràs. No aquesta casa. Cuinera, una altra casa. Passi-ho bé. Molt bé. No, ja he deixat la Susi d'aquesta casa. Tu et trobes. No, jo no. Sí, So where is she? Si doncs on collons està ella? potser busca l'altra Susanna. Susana. Però aquella Susanna no pot ser la seva cookie. No, per què no? No, miri. No cuinera, actriu, m'entén? Hollywood, star. Sí, molt ben dit. Sí. I després perquè és la neboda del meu amant. L'oncle, Susana! No, ja està. Doncs que estic flipant! Tu, senyora casa! Ella manda la senyora! Ella beautiful! I ell, l'amant, no pot ser! Mira, estic flipant, tios! Exacte, ara ho he entès. Mira, ella no és la meva Susi! Ella no és la meva cuc! La meva Susi està als fogons! Ella és cuinera! Si tu ets l'amant de la meva Susi, et penyo! No, quina mania! No, jo no. What's your name? Tu and your Susi! Yes! Dues Susis aquí. Ja ho veu, s'ha equivocat, Passi-ho bé, Sí. Un moment. Què? My Susi és grossa, morena, vestida de negre, amb un drap fosc al cul. Ho sento, però és que jo no l'entenem, No. Diu que porta una faldilla llarga de color negre. Ui, no, ella molt més prima. I d'això que ha dit, per aquí, així, No, la meva Susi per aquí no! Si Susi porta drap per aquí, jo et pelo, tio. No ho és. No ho és? No. Passi-ho bé, Ja està, escolti, tot net i polir. Susana! Susana, sabia que eres aquí. I esclar que era aquí un mos que vagi. Ai, senyor, Susana. Ja dintre tu què? Estava només a la cuina, a la cuineta. Clar, rei. Tot friqui, ben estrany, Sí, una mica, la veritat. Vaja, era ella? Sí. Quina La meva casualitat! xurri! No estrella, no Hollywood. I ara, ni Ella pensar-hi, No. Cuinera. Home, cuinera excel·lent. Aquella tia diu que ets actriu. Que aquell és el teu oncle i que aquell és el teu amant. Ai, però què li han dit, a veure? I els teus draps on són, a veure. Ui, és una història molt llarga, Cuqui. Ja te l'explicaré quan arribem a casa, rei? I tots
I tots despullats de nit per aquí A veure, miri, això té una explicació molt senzilla. Veurà. Prou! Sí, senyor. Amants de dalt, amants de baix, amants per tot arreu. Això és una orgia! Ai, Déu meu, que és animal! Un moment, tira cap allà! És bèstia! Conya! D'acord, xorri, d'acord. D'acord, tot solucionat, escolta. Què ha passat? Un malentès familiar. En George, que no entén que tot això és un joc. A game, eh? Sí. Molt sorry, Però una mica més i ens fregeix a trets. Ai, això! Mira, ben. Si és de joguina! El pobre George, des que va deixar la banda, no sap anar sense sonar-me al damunt. I jo li vaig comprant aquestes pistoletes de plàstic perquè no s'enyori. Rei! Clar que sí. Si és de trola, tio, és de trola. Però què li he dit? Bé, li he explicat que tot això és un joc molt popular en aquest país i que juga després de sopar. Després de sopar. Sí, quasi cada dia de festa. Mirin, tots han de fer veure que estan casats amb algú de la casa. Estan casats amb algú altre, aliats amb algú altre. I el joc consisteix a saber qui és la parella i qui l'amant de cadascú. I quantes més parelles i amants es tinguin, més por. És un joc prou divertit, però. Ai, el que perd! És el que renta els plats. Sí, que aquell no és el teu amant? No! Aquest no és el teu oncle? Doncs jo em pensava que era la seva neboda i que per això l'havia portat. Bé, en realitat no és ben bé així, I si no ets l'oncle, qui ets? Soc, jo I és soc. clar que és el meu oncle. Soc el seu oncle! És el meu oncle. És el meu oncle segur. Sí? Sí. A veure, jo li dic oncle, però en realitat és un cosí segon per part de la germana del meu avi. Ets a la prole, tio, família, t'estimo. Ai, sí, és un parent molt generós. El cosinet de les propines. Propines? Bé, regalets. Com que a casa sempre hem estat pobres, ell ens portava regalets. Ets un bon home, tio. Sí, generós. Es trencaran, que van amb l'espasa, terra, la primera vegada vindran les lentilles i Bé, ara serà millor que marxem, no Sí, et serà el sembla? millor. Escolti, de veritat, si em necessitessin per representar algú altre pel que faci falta... No, gràcies. Per avui ja n'hi ha hagut prou. Doncs escolti, vaig a buscar les meves coses. Un moment, espera'm aquí, res. De conya, Sí, de conya. Un joc molt divertit. Només falta saber qui dorm amb qui. Això ja us ho faré. Ara ja ho tinc tot, senyors? Ai, Però- tot, Però vostè no s'endurà. Ai, gràcies per aquesta meravellosa vetllada. Nena, surt! I per l'abric, també, Moltes gràcies. Dóna les gràcies, George. Gràcies, senyors, gràcies. Thank you very Senyors, much. bona nit a tothom. Au, i a subar-la bé, Adéu-siau. Que vagi bé, adéu-siau. Fantàstic, això és fabulós! Què? Ai, què vol dir que és fabulós que per fi se n'hagi anat? Molt bé, i ara que tornem a estar sols... Bernat, sisplau, no hi tornem, No, I la meva dona? Bernat, no hauràs cregut una cosa d'en bèstia, oi? Què? Que no parlava seriosament, vol dir? I esclar que no. Que era una broma? Oh, però, Naturalment. però, Bernat, però com vols que estigui amb una cosa així? Sí, esclar, no és el tipus d'home que et pugui agradar, Ho he fet per venjar-me. Per venjar-te? Per la teva aventura, amb la neboda d'en Robert. Mira, aquella noia no ha estat mai neboda de ningú. Què? Què vols dir que després de tot aquest enrenou no ets el seu oncle? No, I tampoc és la teva amant? no. Era la cuinera, de veritat? Sí, només era la cuinera. I ella qui és? Ella és... Ella és... Ja La
La seva promesa! La promesa, eh? Sí. Ah, vale, sí. Sí? Més o menys. Més o menys, La tinc uns dies a prova. Ai, com tens de barra de portar-la aquí. Però què vols dir amb això? Que és que no la pot dur? Que és que hi ha una raó que jo desconec per la qual un amic com en Robert no pugui portar la seva xicota de cap de setmana? No, no, naturalment que no. Doncs aleshores ja està tot arreglat. Apa. Sí, però... Què passa? El que no entenc... Què? És que si estan compromesos... Sí. Per què he dit que la cuinera era la seva amiga? La cuinera? Que a més resulta que tampoc és la neboda. Això... Això té una explicació molt senzilla, eh? Sí, en Robert t'ho explicarà. Vinga, Robert. Sí, ara t'ho explico de seguida. Sí. La veritat és que jo no en tenia ni idea de que haguéssiu contractat una cuinera. De manera que quan es va presentar la Susana em vaig pensar que era una amant que tenia el teu marit i que venia aquí a passar el cap de setmana amb la seguretat de que tu no hi eres, ja que teòricament havies anat a casa de la teva mare. Però com que finalment no hi havies anat, vaig convèncer Susana que es fes passar per la meva amant perquè no sospitessis que era una amant que tenia el teu marit. I per altra banda, la Susana es creia que tu i jo érem amants i que jo la volia fer passar per la meva promesa perquè en Bernat no sospités res de nosaltres dos. I aleshores, just aleshores, entra en escena la Susi, que és la meva promesa de veritat. I ja que jo t'havia presentat a la Susana com la cuinera, Susi ha hagut de fer-se passar per la cuinera tota aquesta estona perquè ningú sospités res sospitós. I fins que Susana ens explica que té un marit mig animal que destrossa ossos com qui va al mercat i no ens ha semblat una bona idea que jo continués fent passar pel seu amant. I ens hem inventat tota aquesta història de la neboda perquè tot continués igual i perquè jo pogués continuar els ossos al seu lloc. I això és tot. Ja està, És perfecte. Sí? Ara s'entén tot. De veritat? Sí, és lògic. Bé, doncs, sembla que per fi tots serem feliços. Sí, però un moment. Què? Per què li has regalat l'abric de Chanel a la cuinera? Jo? Tu. A la cuinera? Sí. Ai, quina bestiesa, i què et fa pensar que jo hagi fet una cosa semblant? Aquelles dues notes sospitoses que he trobat a la teva jaqueta. Allò, les notes, sí. No, això també té una explicació molt senzilla. Oi que sí, Robert? Aquelles notes són meves. Teva? Sí. A veure, Robert, per què li has donat l'abric a la cuinera si li havies regalat a la Susi? Perquè li havia promès un regal per haver-se fet passar per la meva neboda i per la cuinera i quan estava a punt de fer-li un taló ella s'ha conformat amb l'abric i ha deixat que se l'emportés. I a la Susi ja li'n regalarem un altre. Moltes gràcies! És una solució molt cara però possible, Ets molt generós, però encara no va. Ai, què passa ara? Què hi feien aquelles dues notes a la teva jaqueta? Tenia por que les trobés a la meva mà i les he donat a en Bernat perquè les guardés. Però, Robert, si Susi és la teva promesa, per què tenies por que trobés les notes? Sí. Sí. He volgut dir la meva amant. La teva amant. Sí, la meva amant. Vols dir la cuinera? que no es feia passar per l'amant? Doncs bé, sembla que per fi tot està aclarit, oi? Sí, tot. Sí? Doncs si està tot arreglat, el millor que podem fer és anar-nos a dormir, que jo estic fet caldo! Ai, jo també estic rebentada. Ai, gràcies per aquesta esplèndida batllada. A la fi me n'alegro d'haver vingut. De veres? Sí, perquè malgrat tot aquest poti-poti puguem conservar la nostra amistat, almenys això espero. I esclar que Naturalment. Bona nit, estimats. Bona nit. Bona nit, estimada. Bona nit. Susi no dorm amb tu? No, recorda que tinc molt mal dormint. Sí, recordo que ho has dit. Susi prefereix dormir sola. Sí, molt millor sola. Bona nit a tothom. Bona nit! Bona nit. Gràcies. Ai.
Bernat, em sembla que marxo cap al llit. Estic molt trasbalsada. Bona nit. Bona nit, bona nit. Que no vens? No, m'acabaré això i pujo de seguida, estimada, bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Què és això? Jo només he vingut a buscar el bolso.